El grup republicà al consistori viladecanenc ha criticat la gestió de l'IBI i denuncia que diversos veïns de la localitat l'han rebut per duplicat. La seva portaveu, Bàrbara Lligades, ha lamentat aquest tipus d'error i ha preguntat a l'equip de govern que aclareixi quin nombre de casos s'han produït. A Viladecans resulta que, a més de ser una de les ciutats que paga l'IBI més car, cometen errors de gestió. Ens hem trobat amb veïns que ens han informat que han rebut per duplicat el rebut de l'IBI. Hem preguntat al consistori i ens han dit que només 25 persones han rebut per duplicat aquests rebuts. Doncs tots es deuen haver posat en contacte amb nosaltres. Lligades ha instat a l'Ajuntament a resoldre aquest error, tot insistint que s'han de posar totes les facilitats a l'hora de retornar els diners a aquells veïns que hagin pagat l'impost per duplicat. Que posin les màximes facilitats a aquelles persones a qui han fet aquest duplicat de rebut. Perquè una de les ciutadanes va trucar a aquesta oficina i quan va preguntar que havia rebut aquests dos rebuts, que què passava si algú pagava per duplicat la factura, li van respondre que hauria de fer una instància per tal que li retornessin els diners. Aquest no pot ser el mecanisme. No pot ser que si un ciutadà paga per duplicat una cosa perquè se'ls ha fet arribar malament la documentació, a sobre hagi de tenir més esforç per solucionar-ho. La portaveu republicana ha insistit en el fet que en l'actual situació de crisi socioeconòmica l'administració local ha de respondre com cal, per tal de donar suport a la ciutadania.